Els alumnes de primer del Batxillerat d'Arts Escèniques de l'Institut Narcís Oller de Valls participen en un projecte que pretén ser un laboratori teatral. Impulsat pel CAER, al Centre d'Arts Escèniques de Reus, els participants segueixen el procés creatiu de l'obra de teatre L'Espera i, al mateix temps, assessorats per professionals, creen també la seva pròpia producció. Durant aquest trimestre, alumnes del Batxillerat d'Arts Escèniques, Música i Dansa de l'Institut Narcís Oller participen en un projecte didàctic impulsat pel Centre d'Arts Escèniques de Reus, en què treballen la creació d'un espectacle, fent el seguiment del procés d'elaboració de la producció del CAER L'Espera al costat dels professionals i preparant, al mateix temps, una proposta teatral pròpia. El que s'intenta treballar, el que s'intenta buscar és que els alumnes coneguin quin és el procés en la producció d'un espectacle, és a dir, des de la idea, des dels orígens, fins que arribes a l'estrena. La idea del laboratori no és tant arribar al final, és a dir, no és tant estrenar un espectacle, sinó que és fer tot el procés de la producció. Això és el que s'intenta buscar i que coneguin tot el que es necessita per fer una producció d'arts escèniques. El repte que s'han d'afrontar els alumnes significa seguir i anar construint de manera completa tot el procés creatiu de la seva pròpia obra de teatre. Orientats pels professionals del CAER, els alumnes treballen diferents aspectes que van des de la direcció fins a la interpretació, passant pel vestuari, la música, la il·luminació, la coreografia, l'escenografia i la comunicació. Llavors, tenir professionals de fora que els obrin tota la panoràmica, això els ajuda. És a dir, veuen com treballa una coreògrafa, veuen el que és disseny de llum, disseny de vestuari, veuen el que és la dramatúrgia, la persona que fa el guió, la persona que treballa, que ho adapta, i això els obre molt la perspectiva. Realment veus que quan ho absorbeixen se n'adonen que el món teatral o dins de les arts escèniques hi ha molt més que no pas el que és llum-so, sinó que hi ha moltes més coses, o no només ser actor o actriu, no? Que també hi ha tota la part d'escenografia, hi ha la part de direcció, hi ha la part de coreografia, tot això és molt positiu. Durant tot el trimestre, els alumnes crearan la seva pròpia obra teatral envoltats per professionals de les arts escèniques que guiaran els seus passos.